Una setmana més, agafo l'autobús, agafo l'autús. I avui em trobo amb Sergio Dalma, una veu inconfusible, un artista que porta 36 anys omplint escenaris i fent emocionar generacions. Amb Ritorno a Via Dalma ens convida a reviure l'essència de la cançó italiana. Melodies plenes de passió, elegància i història. Un homenatge a la música que l'ha inspirat i a un estil que forma part de la seva identitat. Però darrere de l'artista hi ha també la persona propera, la que recorda els seus carrers, la seva gent i la ciutat que el va veure créixer, Sabadell. Una ciutat que forma part del seu caràcter, del seu accent i del seu camí. Avui fem un viatge musical i emocional al costat d'una de les grans veus del nostre país. Amb cor i accent de casa, Sergio Dalma. Escolta, Sergio Dalma, jo estava pensant si dir-te Sergio Dalma o Josep Capdevila, perquè després de tants anys, perquè tu t'has posat la samarreta avui del Sergio Dalma. Sí, però... Com estàs? Encantat de parlar amb tu. I jo també. La veritat és que aquests 27 anys que vaig estar a Madrid era molt difícil desconnectar, o sobretot que la gent desconnectés, que veiés el Sergio Dalma i a vegades el Josep Capdevila. Quan vinc a casa, la gent em reconeix més pel veí aquell, que és el Josep, el que va néixer allà, el que passeja per Sabadell. És més fàcil, no?, distingir la persona de l'artista. I jo he lluitat també tots aquests anys. Però quan estàs per Sabadell, quan estàs per la Rambla o com... Soc el Josep. Això anava a dir-te, és el Josep, no? Sí, perquè em pare... amigues de la meva mare o gent que em coneix, que anàvem junts al col·le. Tens els ulls que brillen d'una altra manera, Però és que, clar, vas a Sabadell i vas a fer el cafetonet aquell i et trobes aquell que anava amb tu al col·le i no et dirà Sergio, et dirà Josep. A més, en aquella època ens en recordàvem del nom i dels dos cognoms de cada un del col·le. Normal. Però has tornat a Itàlia, has tornat a un carrer que es diu Via Dalma. Tu ets conscient que al final hi ha un carrer que es diu Via Dalma, no? Al final, dic jo, el que passa, jo no sé si l'Ajuntament de Sabadell ho contempla, però estaria bé un carrer, no? Ui, no. No, dic jo, Via Dalma, no Sergio Dalma, Via Dalma, no? Via Augusta, la Via Aurelia... Jo crec que jugar amb la imaginació d'aquest carrer, a part que ens ha portat molt bons records, clar, jo no era conscient, o hi ha vegades que no ets conscient de com passa tan de pressa el temps, no? Quan ens reunim tot l'equip i diem, va, quin projecte fem? Mira, portem ara 2 discos inèdits, què fem? Bueno, hem fet això, vam fer el Via Dalma en el 2010. Dic, ostres, un moment, el 2010, el primer Via Dalma, han passat 15 anys. Que en un principi, tu saps que havia de ser un disc i es va convertir en una trilogia. I vam pensar que potser no estaria malament festejar aquells 15 anys d'aquell primer Via Dalma, tornant a anar a parar aquell carrer, no? Però fer-ho amb un projecte, perquè hi havia moltes cançons que jo reconec que al llarg de tots aquests anys no van entrar d'aquells Via Dalma. I hi havia artistes com el Battiato, gent que després jo feia coses en directe, piano i veu, amb els concerts, i veia que la gent reaccionava i em dir, vinga va, doncs anem a destapar tot això i anem a tirar noms i a tirar cançons. Clar, l'equip el configura gent de diverses edats. De diverses edats. Això és un avantatge, no? I tant, perquè, clar, gent que em deia tal, o jo deia tal artista, no el coneixem, però clar, quan ens plantegem la Carrà, hosti, jo cantant la Carrà, doncs vaig arribar a casa, vaig començar a preparar, dic, ostres, potser sí. Clar, un tema tan icònic com el Parole Parole, que s'han fet tantes versions. O el Pino d'Angiò, aquell maco l'idea, jo dic, jo cantant una cançó del Pino d'Angiò, doncs ha sigut més atrevit. Clar, jo crec que és més repte, això, més complicat. Que quan has de fer un disc inèdit. Per què? Perquè no és ni molt menys tenir que competir amb l'original. L'original és l'original i tots el recordem, però és agafar aquella cançó que tothom reconeix i portar-la al teu terreny. I això no és fàcil. I aquest repte sempre m'ha agradat. Vaig disfrutar molt amb aquells 3 Via Dalmes i aquest potser encara més, perquè era cançons de gent que mai m'hagués imaginat
que jo faria, com t'he dit, com el Vino d'Anjó, com la Carrà. Però escolta, això significa, Sergio, que al calaix hi ha un munt de cançons, perquè per triar aquestes, o sigui, has escoltat, has mirat, has triat, has apartat. Per exemple, del Battiato no havíem fet res. I jo sempre he sigut, per mi el Battiato era d'aquella gent que dius, hosti, això no es pot tocar, perquè és un déu, no? I aquesta vegada dic, sí, anem a provar, aviam què tal queda. Jo anava provant. Hi havia coses que quedaven millor, altres cançons que quedaven... Però sobretot era que sonés a mi, que sonés a Dalma. Per exemple, el Felicitar, no hi havia cap cançó de l'Albano i la Romina Power. Quina lletra, eh? Sí, i són gent que aquí és molt reconeguda. Per això que s'havia quedat moltes cançons. No, és que estava pensant que potser la cançó més fàcil per cantar és Felicita, no? Bueno, és curiós perquè la gent diu, oi, sí, Felicita, però després no canten res, només Felicita, Felicita. No. Clar, quan parlaves del Vino d'Anjó, clar, si jo et dic Albatros... Home... Discoteca Albatros. És que tot això en aquella època estaves allà esperant i amb aquella bola de mirall, d'aquell mirror ball, ostres, Jo ara penso, quan això ho haguem de posar en directe, és un revival molt bèstia tot això, per la gent d'aquella generació, d'aquella època. I un repte, no? Perquè aquestes cançons, clar, a un estudi tens els músics, ho vas perfilant, però clar, en directe, això ja m'explicaràs a tu. Encara ho passarem millor, sí? crec que sí. Més encara? Bueno, perquè sempre ho dic, parlem de Sergio Dalma, per darrere, tu saps, hi ha tot un equip de gent que portem molts anys i et sents amb un bon suport a darrere, em sento protegit en aquest aspecte. I ja tots tenim moltes ganes perquè, home, serà una festa, el concert volem que sigui una festa molt mediterrània, perquè serà una nit molt italiana. Estem recuperant moltes cançons d'aquells Via Dalma i tornant a fer arranjaments nous, o sigui, volem que sigui tot molta sorpresa per la gent. Això significa, Sergio, que la gira, que comences el mes de març, serà bàsicament italiana? Sí. De cançons italianes? Segurament que sí. Estem encara estudiant i una miqueta dissenyant tot el que... A mi m'agradaria que sí, perquè és un concepte molt... com tancar un cercle, no? I fer-ho molt italià, amb un so molt mediterrani, de mandolines, d'acordió... A mi m'agradaria, sí. El que passa que això significa, o sigui, en la pràctica significarà que hauràs de guardar el Galilea, no? Qui lo sa? No, estava pensant... Home, jo també et dic una cosa. Jo vaig veure un concert del Sergio Dalma i no em canta el Bailar Pegados al Galilea i el mato. Hombre, clar, jo és que... Jo tampoc sabria, Quan venia cap aquí estava recordant el primer disc, hi ha una cançó que es diu Soy un italiano, i la lletra diu Soy un italiano sincero. Jo recordo que al principi fèiem aquesta... De esa chica es mía, no? Penso que és el primer disc, no? Esa chica es mía. No, era el Sono Tremendo el que vaig fer allà. Sono Tremendo? Ah, no, l'italiano estava... L'italiano estava a Via Dalma. No, Soy un italiano sincero. En el Via Dalma. I en Esa chica es mía vaig fer el Sono Tremendo del Rocky Roberts. Con todas las muchachas, yo soy tremendo. O sigui, ja en aquell primer disc Correcte. Ja hi havia aquella pinzellada de música italiana. Però, o sigui, al llarg d'aquests anys t'has resistit d'alguna manera a posar-te la samarreta de Via Dalma o les coses van com van? Tu saps que ets un home de ràdio que en aquella època aquelles cançons que guanyaven San Remo al cap de 2 setmanes cantades en castellà arribaven aquí i eren molt reconegudes, del Tozzi, del Cocciante, del Balloni i clar, a casa meva escoltàvem la ràdio, sonaven aquestes cançons i a part que els meus pares molt fanàtics d'aquests músics. Però clar, és un disc bastant genèric en el sentit que hi ha cançons de diferents èpoques. Sí. Hi ha això que parlàvem... És el que volíem, una miqueta, sí. I molt allunyades de la meva zona una miqueta, on la gent està acostumada. De tranquil·litat, de confort. La Laura Pausini, és a dir, que és una cançó relativament jove, no? Curiosament, de la Pausini, aquesta cançó, l'autor és el Biagio Antonacci, que jo havia fet un duet amb ell fa molt temps. Clar, té moltes cançons la Pausini i que tots identifiquem ràpidament, però aquesta em semblava potser més neutra a l'hora de portar-la jo i fer-la d'una forma molt més diferent, molt més pop-rock, no? Ella la feia més balada.
Clar, és que està mirant la llista de les cançons i hi ha cançons de diferents anys, dels anys 70, més recentment, però clar, parlàvem abans, acostar-te a una cançó consolidada de la Mina o del Franco Battiato o de la mateixa Rafael Acarrà, tu deies, és més complicat a nivell de cantar-la, però també hi ha aquest element de pressió artística, no? Perquè evidentment la gent que ha escoltat la cançó de la Rafael Acarrà et sona i diu, el Sergio Dalma aquesta la fa d'una altra manera, però també hi ha l'altra posició que dius, el Parole Parole no té res a veure amb la versió que feia la Mina, perquè l'has fet teva, l'has donat un tom que no té res... Són cançons d'abans, però són versions actualitzades totalment noves. I portades al meu terreny, perquè anem a veure el que et deia, no es tracta de competir amb l'original, l'original és l'original i és el que tenim tots al cap, però treure't del cap aquells girs i tal com tu la tenies escoltada, aquella cançó, i portar-la al teu terreny, això era lo complicat. Però jo sé que hi ha gent que dirà, ostres, doncs m'agrada més l'original, però és que no es tractava això, ja et dic, d'una competència, sinó de portar-la al meu terreny. I després, com sempre he dit, una de lo maco d'aquests Via Dalma era donar a conèixer una sèrie de cançons que molta gent jove no les coneixia. Això és un repte també, no? Sí, a mi em va passar amb el primer Via Dalma. Jo t'ho vaig dir, aquella anècdota amb el Toto Cutugno, quan arriba el Toto Cutugno a Marbella i canta l'italiano, diu, escolti, ens ha agradat molt el concert, com és que ha cantat una cançó del Sergio Dalma? I el tio m'ho explicava i es volia de riure. Dic, clar, que maco això, no? Que aquelles cançons que nosaltres vam conèixer a través dels pares, de la ràdio, d'aquella època, ara els hi puguem donar un relleu, no?, a la gent jove. Has tingut oportunitat de conversar amb la teva mare de les cançons? Què li semblen amb ella? Bueno, jo li anava ensenyant les cançons de quan anàvem fent les proves i tot això. Oi, aquesta cançó, clar, li portava molts records. I el primer Via Dalma ho va passar molt bé, perquè, home, es va emocionar molt, perquè, clar, jo aquelles cançons, moltes d'aquelles cançons les vaig conèixer a través d'ella, no? Ella sempre és molt fanàtica del Celentano, i aquí, la gent que segueix la música dirà, és que no hi ha res del Celentano, no hi ha res, perquè no deixa fer res en castellà, ell, adaptar-ho al castellà. Però pots cantar en italià, perquè tu... Bueno, mira, de fet el Battisti ha fet el Pensote, però, clar, hi ha moltes cançons del Balloni, he fet un munt de cançons del Tots i tot això, o sigui que sí, jo crec que estem arribant a un públic, inclús amb aquest disc, amb aquest Ritorno a Via Dalma, un públic també molt proper, perquè estem versionant lo de la Pausini, lo del NEC, i això és molt proper. El NEC que precisament va estar amb tu a les ventes al setembre del 2014, jo estava allí. Sí, i a l'especial d'aquell Nochebuena també. Un tipus interessant, Molt, és un molt bon músic, m'ha escrit que li ha agradat molt la versió, la Pausini també li ha agradat, i el Viatge Antonacci, que és l'autor, m'han dit que els havia agradat molt perquè li havien donat un aire diferent, però és maco, no?, quan la gent... Perquè una cançó, això és lo maco, no?, que depèn de qui l'agafa, li dona un caire o un altre. I al final, si és una bona cançó... Llavors, el treball dels productors, perquè en aquest cas no has treballat amb un productor, sinó que hi ha... En tres productors. Sí. Això és un avantatge? És a dir, fins a on arriba el Sergio Dalma, fins aquí, i fins a on arriba el productor? Mira. Un home com tu que té hores de vuelo, o això de les gravacions. El que sí tenia molt clar és que aquest Ritorno a Via Dalma no el volia fer a Itàlia, així com els altres tres els vam fer allà, volia buscar un so diferent i com ho entenia algú d'aquí, aquestes cançons italianes. Inclús algun d'aquests productors no coneixien aquestes cançons, per tant això per mi era un atractiu, no? Clar, aquí vam treballar amb el Fernando Bosch, que ja m'havia fet el Sonríe porque estás en la foto, i li ha donat aquest aire una miqueta més electrònic, doncs aquest tema de Pino Danjó, el de la Carrà, el tema del Yo quiero verte danzar, i després amb el Quim Falno, que ha agafat aquest Parole Parole, li ha donat aquest aire, i després un rotllo més orgànic amb les cançons, amb la producció de l'Àlex Perea i del Pablo Díez. I era fer una miqueta aquesta varietat, aquest ventall que fos molt més diferent. Però és complicat per un artista com tu, insisteixo, que té hores de vol, de negociar, de parlar als productors, perquè sempre els productors tenen una idea que no sempre estan amb la mateixa línia que l'artista, no? Però jo crec que això va ser lo maco, el fet de que rebessin una cançó i que moltes no coneguessin,
i tenir aquesta llibertat de poder, aviam què fem, i et diria jo que en un 90%, o sigui, va sortir a la primera. Sí, perquè també també van estar escoltant els altres Via d'Alma i també jo els hi vaig dir, oblideu-vos d'aquests Via d'Alma, anem a fer una cosa com si fossin cançons noves, com si fos una cançó que està escrita per mi i que vosaltres l'heu de produir per primera vegada. Més de 36 anys. Jo me'n recordo com vas treure allà 30 i tantos anys, no? Més de 36 anys. Bueno, i quan anava, aquella vegada que anava a Eurovisió, que em vas portar molta sort. Déu-n'hi-do, no? El temps, Sergio, passa molt de pressa o és el que té? O sigui, el temps és el que té. Passa molt de pressa i sobretot és que ja normalment passa de pressa, però quan estàs amb aquest bucle de la promoció i la gira, tot això, encara més, no? Sí. Però clar, deia un amic comú, el Xavi Rossell, que tu ets un croner. Bueno, O sigui, un croner en el sentit que... per l'edat. Ho diu per l'edat, el Xavi. De cantar més, o sigui, un tipus de música que arriba a un munt de gent, que arriba a l'àvia, a la mare i a la filla, per situar-ho. Bueno, això és maco, no?, quan passa... Clar, tu pensa que quan vam treure aquella Esa chica es mía o el disc de Sintiéndonos la piel on hi havia el Bailar Pegados i el Galilea, era per un públic, bueno, més adolescent, més proper a la meva edat i que d'alguna manera hem anat creixent junts i que s'hi han sumat, doncs, aquella noia s'ha fet mare i aquella mare que venia amb aquella noia ara és l'àvia i poder sumar aquestes generacions en un concert, ostres, és difícil, però s'ha donat i m'ha passat i crec que de les coses boniques que et poden passar. 23 discos, correcte? Crec que sí, diuen, perquè hi ha vegades que comences a sumar i dius, oh, aquí viu la recopilació, no sé què, al final... Però jo diria que sí, uns 23. I Sabadell sempre present a la teva vida? Home, sempre ho hem intentat, sempre ho hem intentat. Jo sé que ara, per exemple, quan estan havent ara aquestes signatures de discos, molta gent diu, ostres, què ha passat amb Sabadell? Què ha passat amb Sabadell? Mira, aprofito ara que estic aquí per dir-ho, s'ha arribat a un acord amb una casa que és FNAC i les 4 signatures s'han fet amb ells, i no és que ni molt menys s'hagi deixat de banda Sabadell, no? També ja ho has vist que hem reduït el número de firmes també, bueno, perquè tot canvia. També ara estem sortint amb una sèrie de concerts que més endavant anunciarem molt més concerts. Això, perdona, m'estàs dient que cantaràs a Sabadell l'any 20? No, que jo sàpiga no hi ha res a Sabadell. A prop de Sabadell. Però sí, i a Catalunya potser serà dels llocs que cantarem més, no? Però que hi ha molts concerts que encara no s'han anunciat i, per exemple, les entrades, doncs estem venent les entrades per l'any 27. Tot això ha canviat molt i jo sé que part del meu públic diu, ostres, què passa aquí? Bueno, ara es fa així, no? Però no és que hagi passat res amb Sabadell ni que jo m'hagi oblidat de Sabadell, perquè jo sóc el primer que sempre intento, i ja ho saps, el Sabadell ho tinc sempre a la boca, però aquesta vegada hi ha hagut aquest acord i creiem que, bueno, s'havia de fer així. És a dir, que el teu caràcter sabadellenc està present sempre, perquè sí és cert que quan et presenten en qualsevol mitjà, sempre diuen, suposo que per voluntat teva de sempre, Sabadell. Bueno, és que jo crec que això és una cosa que sempre un ho ha de defensar, no?, la seva terra. Jo quan me'n vaig anar a viure a Madrid, era el primer que deia, no, jo, és català de Barcelona, no, de Sabadell, està en Barcelona, català. I tu te'n vas i estàs molts anys fora de la teva terra, però saps que tard o d'hora tornaràs. Però notes la diferència? És a dir, de viure a Catalunya, on vius ara, quan vivies a Barcelona, o quan vens per Sabadell? O sigui, notes la diferència al tarannà? Comparat amb Madrid, dius? Sí. Home, sí, canvia molt. També estàs viure en una ciutat com Madrid que xupa gent arroplega gent de tot arreu i allà hi ha una fusió de gent d'una gran urbe, d'una gran ciutat i jo en aquella època doncs anava molt a Amèrica i bueno, la banda la teníem allà i he viscut molt bé, però el que et deia, arriba un moment que dius, bueno, tinc ganes de tornar a casa, no? I encara que estava a Madrid constantment venia cap aquí, no? Però sí, tenia ganes de tornar. Ja que has parlat d'Amèrica, encara que estem a aquest programa que es diu Gent de Sabadell, què podem dir d'Amèrica, de l'Argentina? Podem dir alguna cosa? Hi ha alguna cosa al calaix? Home, sí. Hi ha alguna carpeta que tens allà? Espero que sí. Espero que sí. De fet, jo he vist a l'agenda que hi ha
una part d'uns mesos que està reservada per anar allà, no? Sempre. És conscient precisament que tens un munt de Home, tu persones. saps que Argentina, a més, va rebentar... Vaig tornar a trepitjar a l'Argentina precisament amb el Via Dalma, no? Saps que allà hi ha una colònia de gent italiana molt important i va ser un ressorgir una altra vegada allà i sí, jo crec que sí, que hi tornarem, i potser Xile i altres països, sí, home, sempre un té la maleta preparada per anar allà. El que volia comentar-te és aquesta modalitat, i aprofito per felicitar-te, aquesta modalitat de presentar les cançons, amb aquesta vessant teva, i del teu equip, però aquesta vessant teva d'actor, que ho fas molt bé, en cotxe, baixant, ballant, t'estàs prenent un vinet, el que sigui. Això, estàs a gust, estàs bé, està bé. Hi ha un equip creatiu que quan m'ho van presentar vaig pensar que era una forma molt original i era com un tast perquè la gent es fes una miqueta la idea de com d'una forma divertida que es podia trobar en el disc, no? I la veritat és que, per lo que hem vist, la gent ha reaccionat molt bé i els hi ha fet gràcia. I era una forma diferent que no havíem fet abans de poder presentar un nou treball. El nou treball, Ritorno a Via Dalma, el mes de març a Donosti. Sí, comencem el 14. El 14 comencem a Donosti, que jo crec que és un lloc molt maco per començar. I després aquí al costat, Esparreguera. Sí. Déu-n'hi-do. Cervera també, i després ja Tarragona, molt cap al final. Sant Jordi, Déu-n'hi-do, Sí. O sigui, hem d'agafar l'agenda per reservar... No, però prèviament farem molts festivals per aquí, però amb moltes ganes, perquè crec que per lo que estem preparant, jo crec que serà un concert de molta nostàlgia, de fer reviure aquella època que ens portarà molts records a tots, i això és lo maco, no? Que a través de la música ens oblidem i aquella nit diguem «Uah, que ho passàvem bé aquella època, te'n recordes quan ens vam conèixer? Ostres!» Clar, tu escoltes aquelles cançons i la gent dirà «Uah, però si aquesta cançó era quan anàvem a la discoteca tu i jo, si aquí ens vam conèixer!» Jo crec que ho passaran bé. Sergio Dalma, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Gràcies a tu, amic. Moltíssimes felicitats i enhorabona per tot. I a la gent de Sabadell molts petons.